Bona tarda a totes i a tots. Hem arribat en aquesta taula rodona. La idea és plantejar la qüestió, una qüestió que ja ha sortit aquest dematí, que és una qüestió, penso que viva, que ha fet córrer molts rius de tinta, que és aquesta relació entre intel·lectuals i poder, poder polític, centrant-nos naturalment en el cas de la presidència de Puig i Cadafalch. Ja en les intervencions del matí s'ha atribuït un tema també que hi ha una visió molt laudatòria d'entronització de la figura d'en Enric Prat de la Riba i, un cert menysteniment historiogràfic de la figura de Puig. Realment això és un fet. A l'hora de plantejar la relació entre Puig i Cadafalch i els intel·lectuals, la gent que té una mica de coneixement de l'etapa, de seguida li venen al cap els enfrontaments que va tenir amb significatius intel·lectuals de l'època. En el cas de Puig i Cadafalch, per això cal tenir present que d'una banda existia una duplicitat, ell serà un intel·lectual també i un polític alhora. Per tant, el xoc que hi haurà amb la intel·lectualitat serà en base a la seva funció de president, en la seva funció de polític i de màxima autoritat en uns moments molt difícils. Per tant, és possible, i això és una de les qüestions que sortia en el debat d'aquest dematí, que fos cert això del mal caràcter que tenia o que no era una persona que tingués molta mà esquerra, però en tot cas això no explica en absolut el que van ser aquests enfrontaments de caràcter personal i l'explicació caldria buscar-les en el paper que ell tenia i en el context polític en el qual es van donar. D'una banda, pensem que la Mancomunitat, com s'ha dit aquí, era un embrió d'una estructura d'estat i, per tant, hi ha un intent seriós d'articular tota una política cultural que no s'havia fet mai, una política cultural pública, amb finançament públic. Per tant, això era una primera cosa i és normal que hi haguessin tensions. Més, si tenim en compte que aquesta Mancomunitat havia de recuperar el temps perdut, però aquesta recuperació del temps perdut es donava en uns moments històrics de gran conflictivitat, no només a Catalunya, que hi era, sinó a tota Europa. Abans el professor Casasses ens ha fet una importància del context històric i realment la conflictivitat social serà molt dura, però pensem que tota l'Europa d'entreguerres serà un brou de cultiu del que primer esclatarà amb la Primera Guerra Mundial i després esclatarà amb la Segona Guerra Mundial i entre mig hi haurà la Guerra Civil. Per tant, molts posicionaments, molts conflictes seran derivats d'aquest context. De fet, tenint present aquest context una mica, hi haurà totes unes intervencions avui, a part d'aquesta meva primera introducció, després passaré la paraula als diferents ponents que faran una intervenció també breu, l'Eduard Riu Barrera, en Joaquim Maria Puigvert i en Vicenç Villatoro, diran una mica la seva sobre aquesta polèmica relació entre intel·lectuals i poder i després obrirem un torn de paraula, unes intervencions entre els mateixos de la taula i tot seguit faríem una intervenció amb la gent del públic que penso que és un tema que dona molt de si, almenys aquesta era la sensació que hi havia aquest dematí, que realment ha estat un dels moments en els quals hi ha hagut més intervencions. De fet, de fons hi ha tota la polèmica que serà en aquells moments especialment dura entre aquesta qüestió de polítics i intel·lectuals, però que encara ara es planteja fins a quin punt pot existir un règim, per dir-ho d'alguna manera, o una estructura política que permeti una certa independència dels intel·lectuals. Ara mateix veiem que la cosa no estem en els dels millors moments possibles ara mateix. En tot cas, tractarem de tots aquests temes, però voldria fer també una breu pinzellada d'un tema que no ha sortit tant aquí, que és referit a Puig i Cadafalch, que és la seva vessant intel·lectual, se l'ha tractat amb molta justícia com a arquitecte i com a estudiós de l'art, i és veritat, ell té un paper fonamental, però també tornarà a ser un intel·lectual un cop ja no serà president, un cop
tornarà de l'exili, farà un paper molt important i que sovint no és molt conegut, que és el de la reconstrucció de l'Institut d'Estudis Catalans. Ell serà una figura clau perquè aquest intel·lectual col·lectiu que era l'Institut d'Estudis Catalans es pugui recompondre en l'etapa de postguerra. Ell, a partir del 42, quan tornarà, i fins al 1956, serà una figura clau en aquesta restauració amb la que faran ell i Coll i l'entorn i Ramon Aramon i tot un nucli de gent més jove. Però ell serà la línia de continuïtat amb l'etapa de preguerra i amb una voluntat, diguem-ne, de donar prestigi a l'entitat i d'assegurar-ne la supervivència. Fins a l'any 50 en serà el president constant i després, per voluntat pròpia, es tornarà a la rotació presidencial. Però vaja, vull dir, fins a l'últim moment aquest paper d'intel·lectual el jugarà i el jugarà amb una projecció col·lectiva, penso que transcendent. Bé, no m'extenc més. En tot cas, farem aquest primer torn de paraules, després la gent que vagi dient la seva de la taula i després, diguem-ne, obrim aquest debat amb el que seria tots vosaltres, no? El primer a intervenir, l'Eduard Riu Barrera, és historiador, és el cocomissari de l'any Puig i Cadafalch i que ja ha fet algunes intervencions, els que era el dematí, que ja haureu vist que eren molt pertinents i molt, i amb molt de coneixement de causa. Quan vulguis. Gràcies. Bé, primer de tot, volia dir una certa satisfacció, diguéssim, per tal com està evolucionant el seminari i sobretot del plantejament que fa Enric Pujol d'aquest debat, perquè crec que un dels problemes que hi ha hagut a l'hora de, en el debat sobretot amb Eugeni d'Ors, és l'immobilisme historiogràfic des de que aquest debat es comença a plantejar sobretot durant la postguerra civil, diguéssim, en el període des de que es produeix l'anomenada defenestració fins a la guerra, el tema no adopta les proporcions que adoptarà després des d'unes posicions molt interessades d'aquest, diguéssim, conservadorisme regionalista que sota el franquisme intenta reivindicar la figura d'Enric Prat de la Riba i contraposar-la a un personatge que en aquell moment es veu com un integrista catalanista, que és Puig i Cadafalch, que serà el causant, des de la seva antipatia, perquè això, com ja hem quedat aquest matí, hem sapigut que en Puig i Cadafalch era un home cantallut i difícil, doncs des d'aquesta posició tan difícil també des del punt de vista de la posició política, doncs afavorirà que posicions doncs, lliurepensadores, com les de representa que són les d'Eugeni d'Ors, o també es plantejarà el debat amb Eugeni d'Ors, es pot plantejar des de tres punts de vista, diguéssim l'humà, l'enveja i els personalismes, els buròcrates, com dirà Díaz Plaja, i els pipiolis, com dirà Segarra, contra Ors, el lliurepensador socialitzant contra el reaccionari catòlic intolerant, o bé el cosmopolita universalista, iberista, etc., contra el catalanisme localista i sense alè. Aquest és un, diguéssim, els tres plantejaments que fins ara han anat d'alguna manera inspirant tot el debat historiogràfic i crec que en aquests moments, gràcies sobretot a les contribucions de Jordi Casasses, els treballs sobre els intel·lectuals i el paper de la intel·lectualitat, de l'intel·lectual professional, podem reorientar aquest plantejament. Perquè, com bé deia Enric Pujol, no és un problema entre intel·lectuals i el poder, perquè bàsicament Puig i Cadafalch és un intel·lectual i això crec que és la primera cosa que hauríem de reconèixer. És un intel·lectual i un dels intel·lectuals catalans de primera meitat del segle XX més importants i de més transcendència, no local, sinó de transcendència europea. És un personatge, després acabaré d'explicar, sobretot en els seus plantejaments historiogràfics, que té una transcendència que no tenen pas altres presumptes intel·lectuals catalans del mateix període. I per altra banda, en tot el debat amb Bors, crec que el que no s'ha plantejat, i procuraré ser molt sintètic, és quina era la posició de Puig i Cadafalch, perquè Puig i Cadafalch sí que tenia una opinió sobre Eugeni d'Ors i aquesta opinió ell l'expressa claríssimament i en aquesta opinió veurem que és com ell veu els intel·lectuals o el problema dels intel·lectuals entre ells. En el Parlament de la inauguració de la Biblioteca Popular del Vendrell, del 17 d'octubre de l'any 20, ell diu,
contra la ciència verbalista. Per això hem de fugir d'aquesta ciència fofa de paraules que crea tot un estament foraster del saber, que viu dels seus afores, vagament de desferres. Gent sense saber concret que parla lleugerament de tot, com els místics inventaren una vida de Crist sense evangelis, sense història, sense geografia, sense Grècia i d'un renaixement italià sense Itàlia. Un símil és per a ells el saber, la filosofia, està parlant d'ors. Així es vesteix una literatura científica de revista setmanal, il·lustrada amb tòpics vulgars d'arran de terra i una ciència sense que hi hagi arribat a les beceroles del mètode, i esdevenen uns homes científics estrangers a tota ciència ordenada. Els savis no són savis, són escriptors o oradors. Els savis no són geòmetres o físics, arqueòlegs o filòsofs, sinó vagament intel·lectuals, gent de molta lectura o bons parladors. Intel·lectuals d'aquesta mena no coneix la ciència amb sa tradició, amb son antic bagatge històric, amb tota cosa orgànica, sinó l'excreciència científica del moment. Continua Puig i Cadafalch, serà en aquest sentit, jo crec, un tecnòcrata, un home que creu que la ciència i la tècnica poden resoldre els conflictes des d'un projecte arquitectònic s'ha de plantejar científicament, i en aquest sentit, com dèiem abans, el projecte de la plaça Catalunya explica clarament com per resoldre un problema urbà cal una anàlisi sociològica i una anàlisi formal de l'espai, doncs creu també que els problemes socials, els problemes culturals es poden resoldre científicament. En un altre escrit, que està recollit a les memòries i que no té data, perquè les memòries aquestes estan recollides als textos d'una manera una mica anàrquica i sense crítica textual, un text es diu La República i per tant és escrit després de l'any 31, diu: d'aquest tipus com anomena intel·lectuals d'idees originals i inèdites, que no és l'home d'estudi ni l'investigador, sinó el glossador, o sigui, el d'art va directe, l'escriptor assagista, el repetidor o el místic intuïtiu, l'home de mucha lectura, que és la forma d'encarar-se a la realitat de molts savis d'Espanya. O sigui, Puig i Cadafalch no només rebutja Eugeni d'Ors per moltes coses, sinó perquè també li rebutja el seu projecte científic i el seu projecte cultural. I per acabar, un altre text que és fruit d'un viatge a Orient, i ell troba que els països de l'Orient, els països balcànics, tenen una certa relació amb aquests països que ell en diu països de mitja civilització en el qual nosaltres estem integrats. En tots ells hi ha un món que s'anomena a si mateix i que no estudia res concretament. Un món literari, un món de periodistes, d'autors d'assaigs sobre assumptes, punts suspensius, que altres han estudiat, o sobre matèria que la intuïció descobreix immediatament. En tots aquests països, la natural vivacitat substitueix el saber adquirit en altres terres amb llargs anys de treball i amb una tradició resultat d'esforços poderosíssims. La ciència és substituïda per aquesta mena de locubracions, més literatura que ciència, que introduir l'ors a casa nostra i de la qual fou mestre l'Unamuno. Ciència extraviada, ciència fora dels quadres generals del pensament humà, comentari subjectiu, com una mística moderna, que és en relació de la ciència el que aquella fou a la teologia. Per ell, la ciència d'Eugeni d'Ors és la ciència de la mística que contrasta, per ell creient i catòlic, amb la teologia, que entén com una ciència ordenada i estructurada, i simplement és una mística. Bé, em semblava interessant llegir aquests textos per entendre que la posició de Puig i Cadafalch no és una posició d'un home cantellut, sinó que és un home intel·lectual que analitza el pensament d'Ors i s'hi oposa frontalment, s'oposa frontalment a Ors, no per la seva actitud conjuntural, sinó des d'una posició profundament intel·lectual. I a la llarga, el fet és que Puig i Cadafalch, en els anys 20, al llarg dels anys 20, serà un intel·lectual reconegut internacionalment, tindrà dos honoris causa per Friburg i per la Sorbona, serà l'autor dels estudis més importants que hi ha sobre art romànic, perquè no és cert que Puig i Cadafalch estudi l'art romànic català, Puig i Cadafalch estudia l'art romànic europeu, perquè el seu problema és com l'art, l'arquitectura, sobretot, arriba del món romà al món romànic. I en aquest sentit, la contribució de Puig i Cadafalch és importantíssima intel·lectualment a nivell a escala europea, en tant que defineix un concepte que avui en dia encara és útil per tota la història de l'art, que és el primer romànic. O sigui, Puig i Cadafalch és autor d'un instrument intel·lectual en la qual la historiografia de l'art encara avui en dia l'està fent servir i l'està debatent.
potser molt més enllà de les creacions intel·lectuals, d'altres pretesos intel·lectuals, de les quals avui en dia potser no en queda tantes restes. Molt bé. En tot cas, cedim la paraula a en Joaquim Maria Puigvert, que també s'hi pot fer la seva... Moltes gràcies. Agrair doncs, la invitació a participar en aquesta interessant jornada i taula rodona. La meva intervenció tindrà a veure, fruit de les meves recerques dels darrers anys sobre els professionals liberals i intel·lectuals, i en concret sobre l'arquitecte Josep Danés, que va tenir una estreta relació amb Puig i Cadafalch. L'objectiu de la meva intervenció serà mostrar les relacions d'aquests professionals liberals, o professions científiques, o professions intel·lectuals, o els intel·lectuals professionals, en el concepte encunyat per Jordi Casasses, les relacions d'aquests professionals amb el poder a la Catalunya de l'època de Puig i Cadafalch i de manera especial a l'etapa de la Mancomunitat. Sobretot posaré èmfasi en el col·lectiu dels arquitectes intel·lectuals. M'interessa reivindicar la necessitat d'estudiar els arquitectes des de totes les dimensions, no en compartiments estancs. I en aquest cas Puig i Cadafalch tal vegada és el cas més emblemàtic, no? El Puig i Cadafalch arquitecte, el Puig i Cadafalch estudiós del romànic, per tant amb una intensa activitat intel·lectual, el Puig i Cadafalch polític, el Puig i Cadafalch excursionista, el Puig i Cadafalch home de l'Institut d'Estudis Catalans. Hi ha diverses qüestions que ens hem de plantejar. Com es fa compatible l'activitat professional de l'arquitecte amb el conreu de les seves activitats intel·lectuals i els seus legítims interessos intel·lectuals, no? I després hi ha una segona qüestió. Quines relacions estableixen aquests arquitectes amb les institucions públiques, amb les institucions i amb el poder en les seves diverses instàncies? En la seva dilatada trajectòria d'aquests professionals, a vegades una d'aquestes facetes pren més força, però no significa abandonar del tot i per sempre les altres. El cas de Puig i Cadafalch és molt emblemàtic, no? En el llibre editat per Albert Balcells, Puig i Cadafalch i la Catalunya contemporània, Ramon Grau reprodueix unes paraules de Puig i Cadafalch en el pròleg de la seva geografia i els orígens del primer art romànic, que Ramon Grau diu que és l'obra de maduresa, l'obra de maduresa de Puig i Cadafalch. Doncs Ramon Grau va destacar com l'apartament de la política del 1923 de Puig i Cadafalch, després del cop d'estat de Primo de Rivera, el va beneficiar en els seus estudis sobre el romànic, no? I aleshores diu Puig i Cadafalch recupera el plaer de l'estudi, el plaer de l'activitat intel·lectual. És un plaer deixar el luxe i la faramalla del govern i prendre el llibre de notes, el llapis i la cambra fotogràfica, al vespre de l'endemà de Nadal de 1923, tot sol, com un missioner científic, feia cap a Avinyó per recaptar estudis de la Provença. No sé què els passa als qui deixen poder i honors polítics. Jo vaig sentir com una alliberació. Quin plaer el de no seure a la presidència en els actes públics, escoltant les quasi sempre banals converses de molts dels qui menen el carro de la cosa pública. Déu em guardi d'escriure així allò que la meva ànima irreverent recorda d'aquells a qui el protocol preserva de la pluma indiscreta. Una nova vida s'obrí davant meu, disfressat d'home d'estudi, professor d'una universitat inexistent i d'un institut exiliat, vaig tastar la dolça agró de la vida de pensionat humil, subvencionat per mi mateix, donat a la investigació de les coses noblement inútils, en profit, nul i modesta glòria. Aquest és el Puig i Cadafalch estudiós, l'intel·lectual, el científic. De les seves estades i la seva projecció internacional i la seva coneixença en directe de la Sorbona de París o de Harvard, per posar dos exemples prou emblemàtics, em va donar compte en la conferència Problemes actuals de la Universitat Catalana, en l'article organitzat per l'Associació Professional d'Estudiants de Dret, realitzat a l'Ateneu Barcelonès el febrer del 35. En aquesta conferència, ell reivindica la universitat científica, molt a la línia del que deia el meu Enriu, no? L'Eduard. Molt en aquesta línia. Ell fa una crítica furibunda als professors eloqüents, els professors simples, oradors,
A la retòrica i defensa doncs, la ciència i la universitat investigadora, la tasca dels seminaris i reivindica l'existència d'unes biblioteques posades al dia. En altres casos d'aquests professionals arquitectes, no seria l'abandó de la política el que portaria a poder cultivar amb més intensitat els interessos intel·lectuals, sinó la davallada dels encàrrecs de la professió en conjuntures crítiques. I, per exemple, en aquest cas és molt interessant el cas de Josep Danés. Josep Danés i Torres, un arquitecte de la segona generació noucentista, que quan acaba la carrera l'any 17, Puig i Cadafalch ja té 50 anys i 26 anys d'activitat professional. Els dos van mantenir una relació cordial, diguem-ne, de mestre deixeble, però amb una certa distància, potser per l'aspecte... Perquè era un cantallut. Pel seu aspecte cantallut, però en qualsevol cas és molt interessant el cas de Josep Danés. Josep Danés, com tots els arquitectes, va patir la davallada dels encàrrecs per la crisi de la construcció derivada del crac del 29 i els anys 30. Aleshores, ell, Danés, es va dedicar en plena activitat a recuperar els seus treballs juvenils de la Masia i també és en aquesta conjuntura que els seus treballs prenen més maduresa, com li va passar en el cas de Puig i Cadafalch a partir de l'any 23. No? Aleshores, en aquest cas és interessant, fins al punt de que Danés va madurant els seus treballs i esmena la plana a Puig i Cadafalch, cosa que no es va atrevir de fer quan era jove. Els seus primers treballs, Danés sobre la Masia, reivindica l'origen de la Masia en la Vila Romana, seguint fil per randa la ponència de Puig i Cadafalch en el Congrés de la Corona d'Aragó de 1908. Aleshores, Danés, després d'una recerca molt més empírica, diu això no és possible, no és comprovable, aquí hi ha hagut un tall, hem de buscar l'origen de la Masia, no en la Vila Romana, sinó en l'arquitectura medieval, dels castells, de les esglésies, la sala del castell, etc. Però és interessant veure com va ser aquest context de la crisi de la construcció dels anys 30 que amb un altre professional, amb un altre arquitecte, li possibilita estudiar amb més profunditat aquells interessos que ha anat cultivant en paral·lel a la seva activitat professional. Hi ha una reflexió de Danés quan rep el premi d'un concurs de la Generalitat del 35 pel seu treball dels costums de Santa Cília i altres antics costums catalans, que diu, aquest treball està fet, diu, entre el neguit que comporta l'exercici d'una professió liberal com a mitjà per guanyar-se la vida. És a dir, m'interessa reivindicar aquest neguit, el neguit de Puig i Cadafalch polític, que mentre es fa política, mentre és president de la Mancomunitat, no abandona els seus centres d'interès intel·lectual, o el neguit d'un professional liberal que ha de guanyar-se la vida, s'ha de fer amb una bona cartera de clients i les conjuntures a vegades no hi acompanyen, però que intenta també desplegar la seva activitat com a estudiós i com a intel·lectual. No? Aquest és un punt. Després hauríem de, i seré molt més sintètic del que he preparat, hi ha moltes altres relacions dels arquitectes amb el poder públic. No? Per exemple, amb tot el sistema d'escoles de la Mancomunitat de Catalunya. Hi ha un munt d'arquitectes que treballen a l'Escola de Bells Oficis, a l'Escola de Treball, a l'Escola d'Agricultura. Només esmentar Joan Vergós, el Nicolau Rubió i Tudurí, Ramon Reventós i tants d'altres. No? Per tant, aquesta és una relació directa d'aquests professionals amb unes institucions creades per la Mancomunitat. I després hi ha un altre element, les institucions públiques com a generadora d'encàrrecs pels arquitectes. No? I en aquest sentit la Mancomunitat va excel·lir a construir escoles, construir biblioteques, construir tot escorxadors, tota mena d'equipaments públics. No? Aleshores, en aquest sentit també és molt interessant veure aquestes relacions. No? I també la presència de molts arquitectes en càrrecs públics, com arquitectes municipals, com arquitectes provincials, com arquitectes diocesans, com arquitectes dels ministeris. I en aquest sentit, per exemple, és molt interessant el cas d'en Danés. En Danés acaba la carrera l'any 17, per tant, en l'etapa de la Mancomunitat, acaba l'any 17 i intenta aconseguir, per complementar els seus ingressos i no viure només de la clientela privada, algun càrrec públic. Algun càrrec públic. Aleshores, hi ha 44 places vacants d'arquitectes oficials de segona classe del Ministeri d'Hisenda, l'octubre del 17.
i ell intenta concursar per la plaça de Barcelona. Aleshores és molt interessant que desplega totes les seves xarxes de relacions, d'amistat, polítiques, professionals, per aconseguir, diguem-ne, tot tipus de recomanacions al ministre Joan Ventosa i Calvell, no és casualitat, ministre d'Hisenda el 1917, i aleshores és molt interessant veure tota aquesta bateria. Aconsegueix recomanacions de Cambó, d'Antoni Riera, president de la Diputació de Girona, de Fontfreda, regidor de la Lliga d'Olot, de Josep Maria Marramon, diputat provincial de la Lliga també per Olot i Puigcerdà, de Jaume Bofill i Mates. Jaume Bofill i Mates li diu: jo el recomanaré, però li demano una petita contraprestació, que com a compromissari del SEC votés la candidatura que patrocinen els companys regionalistes Joan Llimona i Francesc Galí a la Junta de Museus de la ciutat. Per tant, és evident que hi ha unes xarxes de relacions, d'amistat, que funcionen i que estan vinculades amb les instàncies de poder de l'època. Res més. Bé, i ara li toca el torn a Vicenç Villatoro, periodista, escriptor, conegut de tothom, director del CCCB. Abans no ho he dit, Joaquim Maria Puigvert és professor d'Història Contemporània a la UDG, a la Universitat de Girona. Moltes gràcies, bona tarda. Ja amb la presentació, escriptor i periodista, ja es veu que de què puc parlar, de què em veig en cor de parlar i de què puc oferir alguna visió personal una mica pensada. Serà diferent el que ha estat fins ara al seminari per incapacitat de parlar del que va passar, però per un gran interès en la memòria del que va passar. I sobretot per dir el que alguns en diuen la recepció i el que ara d'una manera abusiva pel dret i del revés que tots els debats en diem el relat. Hi ha una prèvia que ha estat ja perfectament establerta, però encara la dic més de pressa. Puig i Cadafalch està a la zona fosca. Es diu Puig i Cadafalch, que és històricament antipàtic, contra Prat de la Riba, que és històricament simpàtic. Tot el que diré serà enormement esquemàtic i generalitzador. Em veig en cor de dir-ho més matisadament, però no en 5 minuts. Per tant, perdonin el caràcter esquemàtic i fins i tot abrupte d'alguna de les coses. Però aquesta és la primera. Puig i Cadafalch té mala premsa. En contra de Prat de la Riba, en contra altres personalitats. Fins i tot la mancomunitat, que té bona premsa, quan tu dius mancomunitat, la resposta automàtica és: ah, Prat de la Riba. No, però Puig i Cadafalch hi va estar més temps. És igual, és Prat de la Riba, no? Per què el relat és negatiu sobre Puig i Cadafalch com a polític? Jo crec que per fonamentalment està legitimat en dos aspectes molt puntuals de la seva biografia. El comiat a Primo de Rivera quan se'n va cap a Madrid i l'enfrontament amb Eugeni d'Ors. Gairebé tot el que alimenta la imatge pública de Puig i Cadafalch neix d'aquests dos fets. Per què, a partir d'aquests dos fets, la imatge pública és negativa? Podríem dir, hi hauria unes primeres explicacions de caràcter psicologista. Cantallut, malcarat, deixem-les aquí. Podria haver-hi una altra consideració lateral, dispers. La canonització pública, almenys en el nostre sistema català, és una canonització que castiga la dispersió. Està el ric, és castigat per dispers. Quin gran geni si no hagués estat tan dispers. Puig i Cadafalch és dispers. Això no puntua, no acumula, resta. I en el cas de Puig i Cadafalch, de tota manera, ofereix una altra possibilitat en positiu. Tot allò que no se li reconeix en tant que polític, se li reconeix en tant que arquitecte i en tant que historiador. Per tant, hi ha el refugi de la intel·lectualitat, però el càstig en la política. Podrien haver-hi més raons. Una altra, que ha sortit, jo crec, molt ben explicada. Puig i Cadafalch és un intel·lectual que fa política. Escoltin, continuo amb les generalitzacions absurdes, els polítics que a més són intel·lectuals tenen pitjors relacions amb els intel·lectuals que els polítics que no són intel·lectuals.
ho he dit fatal, però em sembla que s'entén. Els polítics que, a més, tenen una formació, una vocació, una presència en el debat intel·lectual, tenen una relació amb la resta dels intel·lectuals que els polítics que veuen la política d'una manera enormement més, per dir-ho així, més practicista, no els hi passa en absolut. Se me n'acuden altres exemples i, per ser incorrecte, en dic un, Jordi Pujol. Per dir-ne un, diguem-ne, i perquè que sapiguem tots. Diguem-ne, els comentaris de Puigcercós Falch sobre Horts pertanyen a una guerra civil entre intel·lectuals. No són els comentaris d'un polític sobre un intel·lectual, són comentaris d'una guerra civil entre intel·lectuals. Ei, una guerra civil en la que no tots tenen els mateixos tancs. L'intel·lectual fora de la política escriu als diaris, l'intel·lectual a la política escriu al diari oficial. I no és ben bé igual. Per tant, pot ser que una de les raons sigui aquesta dificultat especial de tractar amb els intel·lectuals, de valorar-los, de tractar-los amb una certa neutralitat, precisament perquè ell pertany també a aquesta batalla. Però, si em permeten, jo el que em sembla essencial en la mala premsa, per dir-ho sempre amb aquest esquematisme exagerat, de Puigcercós Falch està en una característica global de la política catalana del segle XX i potser del XXI. Tots hem convingut a l'hora de parlar de política a Catalunya que la política catalana només s'entén en l'aplicació simultània de dos eixos, l'eix nacional i l'eix social o ideològic. Un eix sense l'altre no explica la vida catalana al segle XX. Els necessites tots dos. Això passa sempre. No hi ha moment en què un d'aquests eixos quedi suspès. No, ara d'aquest ja no en parlem. Però en cada moment històric la relació entre els dos eixos es modula. I per tant hi ha moments d'efervescència en el debat públic de l'eix nacional i moments d'efervescència en el debat públic de l'eix social o ideològic. Fins i tot hi ha qui, i això ja seria una visió de novel·lista, diguem-ne, perquè ho dèiem en la presentació, per exemple, del nou llibre, i no és propaganda, o sí, de la Pilar Rahola, Rosa de Cendra. Dèiem, gairebé podem establir els novel·listes, els historiadors és una altra història, un relat sobre el segle XX, gairebé cíclic, en el que hi ha efervescència de l'eix nacional, moments de gran efervescència de l'eix nacional, interferència creixent de l'eix social, induïda, espontània, lligada amb el que està passant al conjunt d'Europa, però a partir d'un moment de gran efervescència i d'una gran ambició de l'eix nacional, hi ha una interferència del gran debat social. Aquest gran debat social va pujant de to i acaba en una certa eclosió, a vegades violenta. L'endemà hi ha una intervenció de l'Estat que avorta el que s'ha avançat en l'eix social i el que s'ha avançat en l'eix nacional. La Pilar ho explica entorn de la Setmana Tràgica, algú podria explicar entorn al pronunciament de Primo de Rivera, algú podria explicar a partir del 36-39, i està aquí Podoler, que deien aquells. Potser no s'ha acabat aquí. Molt bé. Si tenim això, moments d'efervescència de l'eix en el debat, cap desapareix mai i cap és suspès, però hi ha moments d'efervescència de l'eix nacional, els polítics i els intel·lectuals que cavalquen sobre aquests moments d'efervescència acaben canonitzats a la banda bona de la memòria col·lectiva. És el cas de Prat, però és el cas també de Macià. Els que veuen sobre la seva pròpia biografia projectat l'esqueixament del debat social queden marcats en aquesta memòria col·lectiva, en aquest relat més o menys hegemònic, a la banda negativa. És el cas de Cambó, és el cas de Puigcercós Falch i seria el cas de Companys si la mort no el fes rellegir. Per tant, jo tinc la sensació que una bona part de la mala sort històrica de Puig és precisament, i amb un pes molt gran del cas Horts, aquesta lectura de Puig, aquesta projecció sobre Puig del gran tensionament social del període que li ha tocat viure. Jo no sé, he llegit el que he pogut i escolto amb molta atenció, no sé què va passar entorn d'Horts,
Sí, el que n'ha quedat. El que n'ha quedat és que un catalanista intransigent de dretes fa fora perquè simpatitza amb el sindicat únic amb un pensador, diguem-ne, obert. Si jo hagués de fer una novel·la, la faria abans sobre Horts que sobre Puig i Cadafalch. Eh? És a dir, em sembla més interessant com es passa de perdre la feina a fer-te falangista que no, diguem-ne, com et discuteixes amb algú que pensa el contrari que tu. Em sembla més sorprenent, eh? Em sembla que hi ha més tesi novel·lística en aquest cas. Jo no sé què va passar amb el cas Horts, me'n refio molt de Pla. Llegint Pla tinc la sensació de que les coses no van com diem que van anar o com han quedat, que són més complicades, però llegint a Pla hi ha una frase amb la que em quedo que és molt poc planiana, però que em sembla que explica moltes coses. En un moment determinat, diu Pla, ofuscat pel que li estava succeint, declarà Horts en públic que des de la presidència de la Mancomunitat l'havien amonestat per la seva simpatia reiteradament declarada a favor del sindicat únic. Això no, la frase de Pla. Els temps eren molt dolents, pels carrers de Barcelona la gent es matava. Jo crec que la clau del cas Horts, fonamentalment, la clau dels diversos casos dels que hem parlat, és que a uns els toquen temps dolents on la gent es mata pels carrers. Per què Puig i Cadafalch especialment té mala sort? Cas Horts, comiat a Primo de Rivera, en aquest sorteig a posteriori de la història? Perquè jo crec que aquests dos episodis ajuden molt a alimentar tòpics, o si volen vostès, a omplir de munició als participants en el debat polític. Quan s'ha dit, i no ho tenia escrit, i per tant ho he apuntat, i és una, diguem-ne, és una contribució que faig meva a partir de coses d'avui. És veritat, el cas Horts és, sobretot el cas Horts, també el cas Primo Rivera, és llegit en la guerra civil del catalanisme entre regionalistes i nacionalistes, entre possibilistes i radicals, com la manera en la qual els radicals i intransigents porten el catalanisme al fracàs. És veritat. Això, en una determinada batalla, que és una batalla dels anys 40, això hi és. Però n'hi ha una altra, o n'hi ha d'altres, algunes d'avui. Cada vegada que l'eix social puja, comencen a circular dos mantres contradictoris, però simultanis. Un vindria a dir, el catalanisme és un invent de la dreta i, per tant, l'esquerra no pot ser catalanista. Aquest és un mantra que s'utilitza contra el conjunt del catalanisme, dreta i esquerra. Però, en paral·lel, n'apareix sistemàticament un altre, que és només l'esquerra és catalanista de veritat. La dreta, alhora, quan les coses van mal dades, acaba traint Catalunya i adoptant com a centrals els seus interessos de classe. Aquest és un altre mantra. Aparentment són contradictoris, perquè un et diu l'esquerra no pot ser catalanista i un altre només és l'esquerra és catalanista de veritat. Però quan van mal dades apareixen els dos al mateix temps. I Puig i Cadafalch ajuda a alimentar-los tots dos. Aquest segon, aquest segon és Puig i Cadafalch, però és visca Macià, mori Cambó. I si l'allarguem és visca Macià, que és català, mori Cambó, que és un traïdor. Aquesta banda és la banda de la traïció. Puig i Cadafalch alimenta el catalanisme, és un invent de la dreta, per subjugar l'esquerra, i per tant, quan un catalanista com Horts passa a simpatitzar amb el sindicat únic, se l'aparta, i l'altre, Puig i Cadafalch, al final, a favor dels seus drets de classe, se'n va acomiadar Primo de Rivera, que tres dies després es carregarà el que és nuclear de la Mancomunitat. Acabo només amb una reflexió final. Això va d'intel·lectuals i política. Probablement, quan els intel·lectuals desemboquen en l'activitat política en períodes d'efervescència de l'eix nacional, la seva canonització posterior és més fàcil. Quan els intel·lectuals desembarquen en política en moments d'efervescència de l'eix social, tenen un futur, diguem-ne, en termes de canonització, tan complicat com els mateixos polítics.
Molt bé. Gràcies. En tot cas, si us sembla, diguem coses sobre això que hem dit. Primer la taula, ràpid, si us plau, i després si podem fer un torn ni que sigui molt just amb la gent, perquè és que el temps ens està tirant a sobre i fa patir un xic. Qui vol prendre la paraula? Sí? Repetim el, si us sembla. Si haig de començar jo, començaré amb la polèmica. Crec que ha estat molt interessant la intervenció d'en Villatoro. Jo, com a historiador, estaria bastant poc a favor d'aquesta simbiosi entre els eixos socials i nacionals en la periodització que es fa. I, per altra banda, també crec que, malauradament, ha citat com a font o com a fiable un personatge que jo crec que en aquest cas ens ajuda molt poc, que és precisament l'autoritat de Pla. Pla, curiosament, mai o no li dedica a Puig i Cadafalch ni un homenot. Això jo crec que és molt favorable per Pla, ai, per en Puig i Cadafalch. A Pla, que és una persona situada sobretot en el món del franquisme, doncs, defensor d'aquest catalanisme conservador, poruc, sotmès al dictat central, doncs, i en el qual és un gran apologeta pels seus interessos, com va ser també Díaz Plaja o altres intel·lectuals que se situen en aquesta òrbita, doncs és un gran enaltidor d'Enric Prat de la Riba i d'alguna manera denigra constantment a Puig i Cadafalch per activa o per passiva. Hi ha un petit escrit de Pla que parla sobre Puig i Cadafalch en què fa veure que es troba en el carrer Ferran. Segurament és un text absolutament fictici, és una ficció literària, però que li serveix a Pla per això, per enaltir la figura per ell prioritària d'Enric Prat de la Riba i aleshores per denigrar a Puig i Cadafalch no ja políticament ni intel·lectualment, en el qual un tema que ni tan sols hi entra, sinó amb una altra de les fòbies de Pla, que és a denigrar-lo com a arquitecte modernista, el qual considera que ni tan sols és modernista i que el modernisme és una de les patologies de l'art català i que més aviat potser millor que no l'haguéssim tingut el modernisme perquè és un episodi més que dubtós. L'autoritat de Pla en aquest sentit, crec que seguir en aquests moments l'autoritat de Pla o el discurs de Pla doncs és realment, sobretot des d'un punt de vista d'historiador, veritablement molt delicat i molt sesgat en determinades posicions culturalment. Sí, no, jo la meva segona intervenció més aviat no serà pas entrar en el que s'ha debatut, que m'ha semblat interessant les diverses perspectives que s'han plantejat a la taula, sinó complementar la meva primera intervenció i ja com a conclusió de l'aspecte que he intentat explicar. No? És a dir, el projecte institucionalitzador de la Mancomunitat i el procés de modernització i la presidència de Puig i Cadafalch va necessitar dels seus experts. Això és sense cap mena de dubte. No? Per tant, reivindicar la necessitat de més recerca sobre aquest camp dels experts, dels professionals, dels intel·lectuals i més relació i més integració entre una perspectiva més social de la història i la història política, en el sentit de que d'aquests experts jo crec que caldria precisar en el col·lectiu d'experts que varen treballar en l'etapa de la presidència de la Mancomunitat, precisar qui té més perfil tecnòcrata que aporta el seu saber, la seva tècnica, els seus coneixements al servei de les necessitats d'aquest procés d'institucionalització i de modernització i de sobretot d'infraestructures del país, d'aquell professional que també té aquesta vessant tecnòcrata però que té un major compromís polític. Aquí ja crec que hem de precisar amb molt detall, s'hauria de precisar molt més detall doncs la possibilitat de l'existència de posicions que canvien, que són canviants i que són nivells de compromís polític molt desiguals. No? Hi ha qui té un perfil més tècnic, hi ha qui té un perfil tècnic, però una gran implicació política, no? Res més.
Sí, si féssim un dat sobre pla ens baralleríem molt. Però com no és sobre pla ens barallarem només una miqueta. La primera, el text de Pla sobre la defenestració d'Eugeni d'Ors és molt filopuig. Més aviat desmenteix la idea d'un Puig intransigent que fa fora. És més aviat filo. Ara, entenc que Pla, com a font històrica, és dubtosa. Però, el pla que he fet servir jo per parlar de l'any 21 diu: els temps eren molt dolents, pels carrers de Barcelona la gent es matava. No crec que hi hagi cap historiador que li pugui portar la contrària. Ei, en altres coses sí, però en això, en la descripció aquesta del 21, que és la que he fet servir jo, em sembla que l'autoritat de Pla per explicar història és suficient per aquest esment, per altres potser no. I el que em sembla curiós és que probablement Pla i Puig no devien ser gaire amics, però estan al mateix infern junts. Els que han enviat a l'infern Pla per col·laborar amb el franquisme i a Cambó per col·laborar amb el franquisme són els mateixos que han enviat a la mateixa presó per un fet paral·lel a Puig, que és per anar a dir adéu a Primo de Rivera. Per tant, segur que en l'infern estan barallats, però són al mateix infern. I en aquest mateix infern jo crec, i faig un elogi lateral de les jornades, que s'hi estaran tota la vida si no fem una cosa que s'ha fet avui, que és el contrari del que he fet jo, que és el matís. Tot és més complicat del que ha quedat escrit. És més complicat el cas Ors, és més complicat el cas Primo de Rivera, són casos més complicats. És més complicat, òbviament, el 19 de juliol del 36 a Barcelona. Tot és més complicat, i si no ho escoltem tot, els judicis i els judicis morals que podem fer pels que enviem a la presó, a la vegada, a Puig i a Pla, són judicis com a mínim discutibles. Bé, també fico cullerada, una miqueta. Aquest assaig d'estructura d'estat, que és la Mancomunitat, esclar, per primera vegada la cultura catalana disposava de recursos públics. Això era tota una novetat. Aleshores, vestir una estructura que es volia, doncs, amb una pretensió d'estat regional, havies de pagar una mica la novetat. Aquest dematí el professor Giovanni Catini ha parlat de la dificultat de coordinació entre polítics i intel·lectuals, i és que, esclar, en aquells moments és quan s'intenta fer-ho anar, i aleshores és normal que sortissin tensions. L'altre gran element és aquest que dèiem, el pes del context polític de l'època. Això serà molt important. Pel que fa a la defenestració de Xènius, aquí tenim tant el professor Albert Balcells com Jordi Casasses, que n'han parlat d'aquest tema, i evidentment hi jugarà, a part del cas Puig, hi jugarà també un paper molt important tot un equip d'intel·lectuals professionals que trencaran amb la idea d'intel·lectual que té l'Eugeni d'Ors i que es definiria més amb aquesta que ha anat sortint aquí, de l'intel·lectual professional, formulat el tecnòcrata, que ha d'estar com a servei públic, no? I per tant, doncs, hi haurà un xoc de concepcions de la figura mateixa de l'intel·lectual. Darrere fons, en el tema de la defenestració d'Ors, hi havia com un intent de dir, escolta, si no s'hagués tractat tan malament en Ors, potser no s'hauria fet franquista. Aquesta és una tesi de fons que es farà servir, durant molt de temps, però que minusvalora el fet que dèiem del context històric. Mireu, Ors es farà franquista, però un dels defenestradors d'Ors a l'ombra, com Valls i Taverner, també se'n farà de franquista. Llavors, què vol dir això? Que a Europa, a Catalunya, a l'estat espanyol, a Europa, en aquella Europa d'aquells moments, hi havia aquest element, hi havia unes qüestions de fons que possibilitaran aquesta escissió civil. I per tant, els intel·lectuals no se mantindran en marge, senzillament ni seran. Sobre el tema de Puig i Cadafalch, val la pena remarcar, jo penso que sí que és veritat que els dos greuges grossos són la dictadura de Primo de Rivera, el suport que donarà originàriament i que després se'n distanciarà, com s'ha explicat aquí, i el tema d'Ors, però el tema d'haver donat suport a la dictadura de Primo de Rivera, ell mateix ho reconeixerà com a error, es farà una autocrítica i ho aplicarà en política. Penseu que és dels pocs dirigents de la Lliga que no donar suport al franquisme.
en el famós manifest que signa Cambó i tant d'altres dirigents de la Lliga, ell no el signarà. I a més farà explícit antifranquisme amb la resistència cultural i amb l'articulació de l'Institut d'Estudis Catalans que vivia una pública clandestinitat. Per tant, és una figura que en la tradició crítica del franquisme doncs, és perfectíssimament coherent. I això crec que també aquí és el moment de dir-ho, encara que no fos president de la Mancomunitat en aquells moments, però sí que com a intel·lectual farà un compromís, jo penso que molt valent, en aquests, sobretot pensant que era el darrer, són els anys finals diguem-ne, de la vida, per tant s'hi jugava moltes coses.